Hola, mostels, genetes i altres animals simpàtics de la guerrilla. No sé fer més renaus. Ja està, acabat. Sempre he pensat que era un moix argentí. Miau, miau, miau. No, és terrible el tema de fer molt de renau animal? No. No se puede. Va, ja està. I de res. Quin bajón, no? Això és Bufates Balearicus. Uep. I doncs sí, un podcast que va en moments intensos, com si anassis en xoquins de taveola pel rostoi i t'entra una aresta a l'ungla del dit petit. Un podcast que fa olor de cuit d'humitat. Ja sap què és. Sí. Que putes cuts que fan D'aquells que els atropilles i fan una pesta, ja sé quins són. Sí. Fa més renau que una xillala fora topes i més oi que llepar l'ungla d'una quica malalta. Riu-te'n de ja cas. Amb això pots pillar mitsomatosis i si ho superes te convaliden la vacuna de cèbola. Avui va bé, Tomeu, vinga. Només t'has sentit el canvi d'espinyon de la Has parescut el mestre d'autoescola quan sent raspar les manxes. Sí, ja. Quan canvies el canvi, que no arriba d'entrar espinyon. No t'ha sortit la cadena del tot encara. No, però encara pedaleig. Sí, exacte. Ho veus? Mos agrada tant el surrealisme que en Dali sabes, na. Queda com una persona sensata i sèria. Humor surt del nostre illenc, és el que mos agrada, això. El que mos agrada, què és? De quilòmetre zero, servit amb una bandeja amb un surtido de cuétara i mistela. Si encara no t'has fet una idea mental de lo que és Bufates Balearicus, millor que escoltis una altra cosa, sincerament. Avisat estàs, i una persona que avisa no és una persona traïdora, l'exploradora. Espera. Patum! Espera, no tenim el pet-bots connectat. Oh! Ara ha entrat! Entró! Com anant, tia? El plet d'hostis que t'han de pegar, vaya puta perdenya, Tomeu. Cago en Déu. Més si prenem a llegir una puta vegada. Amigo. Aquest pico ho defensat millor. Segur que te l'has llegit com a mínim 1,5 vegades. Sí. T'he dit que vendria Sor Marita i ja hauria graduat escolar. Oh, foc. Si és que som dos beneix, diguem dos, realment. Estem improvisant i nadie al volante. Que puede mal ir sal. I res, pues nada. Mal ir sal. I doncs sí. I avui que tindrem? Espera, podem posar de musiqueta? Avui tenim un pat de tot, perquè el que sí tenim avui, que no han tingut altres vegades, són notícies. Notícies? Perquè és que Espera, ja n'has posat 100.000? Això, ara t'ho anava a dir. En tenim massa i tot. Per damunt de les nostres possibilitats. Sí, estan per damunt de les nostres possibilitats en notícies. Saps què passa? Jo tinc una teoria... Hem fet un derroche. Tinc una teoria al respeto. El respeto, que és un peix. Un espeto. Exacte. Que és que quan arriba l'estiu i quan renten el cortó, a la Montpel li pega la fortó i en els diaris i totes les notícies i tot el que són, tota la gent i la pesca que publica notícies, treuen el becari, el treuen de l'armari, que tenen un armari ple de becaris, au venga. És tu turno, venga, que guanyant 7-0. Calienta, exacte, au venga. Ara pots sortir avui. Ja han fet la feina, ja han fet la caixa. Anton, la caixa, hombre. A ver. Cuidado con las caramuchas. I surt de tot. Surt tot. El becari diu, ara veuràs tu, ara no me veu ningú, i la mollen. I posta, en aquest temps, ha més sortido a Cuétara, que de Manta, i Mistela. Sí, de notícies guais. Que gràfica, tio, t'ha agradat això? Sí, molt. M'ha recordat a Cases Monges. Et sortido a Cuétara. I este sonet de Mistela. Cada un tenia la seva llilleta preferida, no en recordo. Claro. Quina t'agradava, tu? Jo, les de coco sempre m'han agradat molt. Sí? Les de coco m'agradaven, sí. Perquè era de coco. Jo, el barquillo de xocolata ja sé que venia embolicada. Que tenia, però l'embolicada era la primera que fugia, aquesta. Sí, aquesta volava. A l'escola, saps com ho fèiem? A l'escola fèiem cumpleaños i duem una botella de Fanta i una botella de Coca-Cola i un sortido Cuétara, que el venien a comprar la botella de que nostra sempre. I el sortido Cuétara ja me feia molta ràbia i era super injust, ja te diré per què. Començaven a repartir per davant. I jo sempre, un verd darrere de tot. Fills de puta. Bueno, no la vaig tastar mai en aquesta llilleta. Tampoc estava dels primers, no? No la vaig tastar mai en aquesta llilleta, jo. Sempre la llevaven els primers. I ja per això, la de coco,
Li va arribar a agafar gust. En el final, Li va arribar a agafar gust. que fas que t'agradi algo que no val ningú i ja està. Correcte, i va dir... I en el final m'ha agradat, Això que me deixaven a això l'hora. també funciona a les discoteques, però bueno, igual, ja canviem de És un tema. altre concepte. Sí, sí, vamos a canviar de tema. De tercio. Pues sí, hi haurà notícies, que més hi haurà, Tomeu? Notícies... Bueno, a part de moltes notícies, ja veurem si els contant totes. Tindrem un patrocinador. Toma ja. Sí! M'ho forrarem. Sí, vamos, avui havien menester dinerillo i hem posat un patrocinador. Estem posant un patrocinador. Darrerament estem fent... Sí? Sí. Bé, ja ho sabeu, si qualcú me vol patrocinar i és de la temàtica bufòtil, perquè ja te vaig dir que hi va un que me va telefonar un gimnàs i nosaltres vam dir no. Vos pagaré 3.000 euros cada programa. No. Ja és que no és el nostre rotllo, tio. Que no. Ja, no ho fem per dos bé. Que no. Si no mos mala, no. No. Tindrem un àudio d'un oient. Tindrem... Una oient. Sí, un oient. Unes oients. I tindrem una historieta. Que jo me'n vaig anar de viatge, tio. Uepa! Sí, vaig anar de viatge. Vaig anar... Bueno, ja ho contaré. Ho deixaré com a sorpresa perquè, si ho voleu saber, esperau un pollet i sabreu on va anar. Hòstia, doncs amb això ja m'ho menjarem. Mam, sí. Jo tenc coses que si no els plasmava me fogien d'escap i he plasmat segons quines idees i conceptes. Plasma. Però bueno, jo crec que amb això avancem bastant i tenim en recàmera i el banquillo, tenim el banquillo ple d'idees. Auidò! Disparam! Notícies! Recordeu que un tècnic de so m'aniria superbé. Se alquila técnico de sonido. Joan. Bien pagado. ¿Sabéis de quién hablamos? Oiga. Podem dir, estem tirant-se canya a un col·lega nostre li tiram fil. Així de clar, en tota sa puta cara ja tot ell. Vol venir a fer de tècnic d'una vegada, sí, com si no hagués dit cap vegada, una puta vegada. Macho, te necesitamos. Johnny, we need you. We need you. Un ayuntamiento surcoreano contrató a un robot con IA, intel·ligència artificial. Sí, però si qualcú ha nascut, si qualcú s'ha despertat ara d'un coma profund de fa 15 anys. Correcte, i no sap què és. I no sap de què vol dir ja. Y de ese ayuntamiento que va a contratar un robot para tareas administrativas. Se suicidó tras un año de trabajo. Sí, es robot. El robot supervisor se hizo trizas tras caer por las escaleras del ayuntamiento de Gumi. Ja m'això de les gumibayas. Sí, té nom de país de Ewoks. De allà, que hi ha cosa d'aquesta. Sí. Pero bueno. Los funcionarios dicen que era oficialmente un compañero más. Algunos usuarios surcoreanos han calificado al episodio como el primer suicidio de un robot del país, mientras que otros han publicado mensajes del estilo «Descansa en paz, chatarra». O «Así de aterrador es el exceso de trabajo». Pobret, ja m'està fent pena. Han aprofitat fort de l'ol. A mi, jo l'he vist, és com una espècie de poal en R2. Sí, s'apareix molt. En R2, que sempre ha estat un robot que feia coses per damunt de les seves possibilitats. A Star Wars, que tu dius, un puta poal de basura. Sí. Amb 3 rodetes que va per tot, saps? Allà. Era l'hòstia. Que no és que sigui inhòspita, lo següent. Pues va amb un de 3 rodetes. Impossible. Aquell xirma no hauria d'haver pogut baixar ni una escala. No. Però bueno, anava per tot. El col·locaven dins una nave i la liava a part. El trio, si havies de baixar escales, treia un palito i baixava escales. És tipus això, però sense la rodeta aquesta suplementària que tenen al costat. Que si digueren basar. I a més, és molt friqui. Tenia un robot molt prescut en R2 per dins l'oficina. Tenia com una bandeja i la seva feina era dur papers per amunt i per avall. I ja està. Això és tot el que feia. I ja està. Ara, a lo millor va llevar la feina a 35 surcoreanos que eren els que s'hi dedicaven a fer això, i a menys si qualcú quan passava per una de bones escala li va fer tac. La traveta. La traveta ni això, una sempanteta. Ui. Ai. Necessites ajuda per baixar l'escala. Pam, saps? Ai. I... El varen trobar fet trossets petits, pobre. En Chapi. Sí. Molt bona, per cert. No l'havia vista. Te la recomano. Chapi. Què és? De què és? Una pel·li. Infantil, però, de què? Bueno, no és infantil del tot, perquè hagués estat infantil, el que passa que al final se'ls hi va molt soia, moltíssim, amb el tema sanguinari. Animació.
No, és pel·lícula normal de carn i ossos. Persones carnicats, sí. Carn. Com diu el meu fill, és la versió en rues. Quan són pel·lícules, té la pel·lícula normal i la pel·lícula de rues, quan fan la versió que no té dibujos. Tenen rues. És que els dibujos se posen una crema per la cara que no tenen ja rua. Claro. I doncs està bé. Jo pensava que era cutre, fa bastant d'any que existeix aquesta pel·lícula. És d'un robot policia. Molt americà. Sí, com en Robocop, exacte, que és la definició d'explotació laboral. Pobre. Tu te mors i deixes de fer feina. Sí. Ell se mor, el ressusciten i li segueixen fer feina. No, però sí, és que va morir fent aquella feina i el ressusciten perquè segueixi fent aquella feina. Exacte. No, ni baixa ni polles. Te ressuscitam. Clar. Ara un posa un que se suïcida perquè no pot sofrir potser feina. El llafen, el ressusciten, el fan mig robot i li diuen tu has de seguir fent feina amb això. Ara imagina't, ara te donaré una altra volta de tuerca. Imagina't que el robot aquest de Gumi era un oficinista que s'havia mort i l'han ressuscitat a dins d'una puta papelera perquè seguir fent la seva feina. Eres que reparties els papers a totes les plantes. I realment li van dir, tenim una feina per tu. Ho fes molt bé. Hòstia, que guai, no? Ara me donaran allà superhéroe, faré, jo què sé, seré un caza bombardero, qualsevol cosa d'aquestes. No. Seràs una puta papelera que durà papers per amunt i per avall en l'ascensor. Saps? Normal que s'ha tirat per les escales, almenys. Saps? I que no s'aprengué foc a l'Ogonzo. No, està claríssim. Molt bo el robot. Molt bo. Siguiente noticia. Un hombre estornuda tan fuerte que le salen las tripas. Així. En seco. Per tots aquells que diuen que compten el nas en son nas, que ja s'ha dit gent que el que ha passat... No és real, això. Que el que ha passat és que ha alliberat en Nemo. Saps? Que ha sortit per darrere. Que ha sortit, exacte, això. Hi ha molt de vídeos. Per qualque banda de sortir. A més que es com molt... A més, es com... Si t'hi fixes en aquest vídeo, no n'has vist cap mai, es com molt exacte. Es com que es tens de l'estornudo, de l'esxem. El que veus, la càrcer... Es dispara. Es dispara, és automàtica. Papam! Praf! És eficient que són de porcarros, tio. Sí. Cerdo. Sí, el paciente presentaba una herida quirúrgica. Vale, ok, ya lo habían operado de cualquier cosa. Una hernia o cualquier cosa. Y sus intestinos salieron despedidos a través de la herida. Vale, es decir, el tío estava allà i ha habido informes, diu que això és molt raro, diu que ha hagut hernias pulmonares, desgarro de pulmones, incluso desgarro del tejido cerebral después de una hostia puta. Joder. El programa de humor esto. Y da un consejo para no estornudar tan fuerte es reducir la cantidad de energía resonante que fluye a través de la cavidad bucal. És a dir, tancar la boca quan vas a fer un exam. Hi ha estils. Cadascú té els seus estils. Hi ha el típic que fa... Ja. Ui, jo amb això no podria. I el meu germà, tenc un germà que fa... tremolen les columnes de la casa cada puta vegada. Ja. I ja dic, on és aquell al·lotet que fa... Estornudo de tenista, saps? Me va dir que un dia va provar de fer això i ja se va rebentar tot el sistema. Va fer... Claro, el seu cos està acostumat a alliberar 10.500 newtons a disparar i, claro, després l'has contingut allà i sí. De totes maneres, això que diuen de tapar el nas, realment, i jo ho vaig provar i és vera, quan fas un exam, a baix del nas, entre el nas i la boca, hi ha un nyirvi que si el pitges amb el dit, se t'atura l'exam. Ho has de provar, sí. I això de posar-se així, de posar, és un poc radiofònic això, el dit entre baix del nas i la boca Antonio s'està posant el dit a davall del nas com si tingués un mostatxo. Correcte, com si fos mostatxo. Hi ha un nyirvi just a baix del nas que pitges i tures l'exam. És màgico. Però jo quan me veu un exam, jo el que m'agrada és fer-lo. És un botó de reset. Sí, és de stop. Un botó de com stop. Com et seguro de la desbrossadora. Sí, exacte. Més o manco. Ve ser com en Nodor,
Exacte, pitges i espera un poquet que surtin els bitxos. Bueno, està bé això, està bé saber-ho. Sí. Per ple de secretos aquest cos. Mare. Vale. Sí. Vinga, te toca. Hem de deixar qualcuna per pròxim dia. Ja Dues, penso que sí. Fer aquesta. Sí, perquè encara tindrem un poc. I deixarem... Per quant n'hi ha? Bueno, 8 a 10 o a 12, no ho sé. I vale, fem 4. Fem 4, vinga. Vinga, va. Però si no, no tendrán recámara per el següent episodi. Se pide el día libre por enfermedad y acaba en el mismo avión que su jefe. Vale, perfecto. Ai, quina mala sort. Pobreta. Això era una atleta, era un influencer, per lo que vaig llegir. Pide la baja por enfermedad y su jefe le pilla la mentira. Se encontraron en el mismo avión. El jefe... ¿Y això on era? Hombre, el jefe le descubrió y le hizo una foto para mandársela por WhatsApp. Un influencer, de sí, ¿no? Claro. Mira, con las vacaciones del verano a la vuelta de la esquina, pedir días libres está a la orden del día. Clar, això sí. Però... Era una tiktoker. Sí, clar. Per ser tiktoker, què necessites? Has de tenir seguidors o basta tenir una compte de TikTok? Basta tenir una compte de TikTok, però la cosa s'ha tornat tan requereix de tanta porqueria que no ho sé, ja me supera això dels tiktokers, però bueno. Me pedí un día por enfermedad. Sí, pero por uno u otro problema en algunos momentos puede ser una completa aventura, por eso hay quien dice mentir. Ejemplo de ello fue el caso de Grace, una tiktoker, claro, que pidió un día por enfermedad para poder coger un vuelo, aunque ella no sabía que la suerte no iba a estar de su parte. Pues se montó en el vuelo muy contenta y descubrió que su jefe también estaba ahí. Tremendo. Me pedí un día por enfermedad y acabo en el mismo avión. De mi manager. Compartió a través de la cuenta TikTok. Clar, això és que echa la leche a la trampa. Això va fer pues, que tingués molt més seguidors. Coses de queixes guais. Que t'apareix que realment cercava això, no? No ho sé. No, però es que ja és un poc xocant pel final de la història, perquè diu, però no solo eso, sino que además su jefe no dudó en hacerse un selfie para enviárselo por WhatsApp a la joven. Van estar rient una bona estona, jo he llegit la notícia. A lo darrer, sí, a lo darrer diu que el jefe també va decidir deixar la feina. Saps què t'he dit? Com és això? Sí, me moría de vergüenza y dimitiría. Que això són els comentaris. Ella o el jefe? Ella va deixar la feina. Sí. Pero lo más llamativo fue que, según confesó Grace, fue super majo y acabaron dimitiendo los dos. Això posa, i ho posa entre còmetres, no sé si és traducció literal. Perquè és un jefe... Clar, nosaltres ens imaginem l'amo de l'empresa. I no. És a dir, potser que el jefe té un altre jefe i tal. I ell també s'havia demanat un dia per enfermedat. Claro. Jo penso que se'n varen anar, ja que eren tots dos a dins l'avió de vacances, tots dos se van empellar a la festosa. Ell li va enviar, claro, i potser van quedar enrotllats. Una Grace. Sóc TikToker. Grace Kelly. Clar, imagina, no és un jefe, és a dir, un càrrec intermig. Claro. Un punt que potser dius, hòstia, té una certa responsabilitat, però és el seu jefe directe. Li envia el WhatsApp, sé que estàs aquí, te estoy viendo. Te veo, ahí sí yo. I ella va i ho publica en el TikTok dient, hòstia, m'han pillat. I s'ha agafat a riar. Però, clar, en aquell moment és públic. En el que el seu jefe li diu, tu què fas d'aquest avió? A més, perseguint una nineta, saps? Un pat d'avió. Exacte, aquí hi ha tema. Bé, ja estaria. Sí. Puta merda, que total té els seus problemes. Sí, ningú és perfecte. Ningú és perfecte. Bueno, l'he robat. La voz de Galícia, alerta. Ui. No... Només, no sé si dir, només... Sempre surten bones. Llegir només el titular i deixar-ho anar aquí. He estat jo, com sempre, també, no pac el mòbil, tio. Som molt respectuós. Bueno, ja no t'ho dic, t'hi fixes. Ja. Si quieres la tabayola penjada. ¿M'entiendes? Exacte. Te molesta la tabayola? Penja-la tu. Sí. A que no molesta tant, ara? Me molesta el telèfon. Tura'l tu, si el vols turar. Si no el vols en tipus. És puto problema teu. Tura'l tu. Bueno, le roba el coche a la novia.
va a un club de alterne en Arteixo. Vale, molt bé. Fins aquí bien, ¿no? Uh-huh. Intenta violar a una prostituta y termina agrediendo a 2 agentes de la Guàrdia Civil. Anima't. Va arribar fins a mitjana nit, bé. Se li va començar a tòrcer la cosa i va acabar fent una clau llanxo. Bé, és a dir... Sí, una cucabela. Sí, un asterisco va fer una cosa rara. Macho, se te va girar el vespre. Jo m'imagines l'escena en el moment que dius joder, que s'ha liat, no? Exacte. Conyo, vaja, quina no s'ha liat, Quan exacte, quan estàs ja que te diuen què ha passat i dius... No sé. No sé, tio. Segur que jo volia anar a fer un bitter cas en el bar i s'ha liat el tema. Sí, no sé què faig en el quarto. Salir de tranquis. Sí. He sortit a fer 2 xanyes. Sí. No sé què cony ha passat. Exacte. Mam, 1, 2, 3, 4, em fe fora. A lo millor, ja està, sí. A lo millor aquest tio del cotxe és el mateix, deu ser el mateix que d'Austràlia, que no va acompanyar la dona a l'aeroport. Oh! Pots saber, Girito. Que la va denunciar per no acompanyar... Sí. Que el tio estava liat. Claro. Aquesta puta feinada. No te vull dir que... Carinyo, no te puc acompanyar en el cotxe. En el cotxe a l'aeroport. Hòstia. Hòstia puta. Hòstia. Bé. Bueno, ja està. Deixem aquí, doncs. Terrible, ble. Sí. Tens que caure una música per això. Sí. Ara fem canvi de tercio. I tenim... Patrocinador. Correcte. Avui tenim patrocinador. Espera't. Estàs ambientant l'escena. L'escena. Bufostop. Un filtre que se posa en el cul per evitar la mala olor i fulles accidentals. Espacio patrocinado. Correcte. Publicitat. Ara posarem aquí un xec de que estem fent publicitat. Sí, un iconito baix. Claro. Allà on poses si tiene contenido promocional, hem de posar sí. Venga. Correcte. Isto, Pedrín, que hi ha un moll mal per aquí. Vaya una puta olor! Perdona, tio, he estat jo. Venc de dinar de caces curres i havia bufat i m'he fotut 3 plats de cargols, un plat de cornes de trutja, potons i un pijama. Bufat? Un bufat? Una bufata, la carn mollada. T'hi diré que això per Chernobyl. Joder, me sap greu, tio. És que darrerament t'he inquietats d'ansiedat de tenerte en mis brazos, musitando palabras de amor. Me pella la fam desbotllada i he de menjar com si fos un xà de possessió llaura dins xà napoldina. Sí, molt gràfic, això. Sí. És totalment comprensible. Però així i tot, has de fer alguna cosa. No coneixes Bufostop? Bufostop? Això què és? Pareix un producte miraculós? Chistaco. És un filtro fet d'aleació de carbona i rejilla de polietileno. La mateixa que s'emplea per filtrar la pasta de botifarró i que atura el 95% de gasos d'efecte hivernero que molles per la retranca posterior. Amb aquest filtro podràs amollar l'astre sense passar pena de prendre foc a les celles de ta mare, provocar un col·lapso dins l'ascensor, el tren o dins el traje espacial si vas en covet. Mira, aquí en tenc un. Ostres! I diu que cada dosi et serveix per entre 3 i 45 descàrregues. Per tant, basta canviar-lo cada 2 setmanes o 6 platades de bollit. Això va segons la intensitat de la nespla. Una vegada empleats, si les poses en remull, se poden reutilitzar com combustible ecosostenible per un tractor Massey Ferguson, un mobilet Extreme GTI, una campera, un lanzallamas portàtil de joieta o per un reactor nuclear. Talment. Molta de gent de referència l'està empleant i el recomanen. Els pets són bois, en Pet Dri, del Club Super 3, la banda dels pets, que això era massa evident, sí. Òbviament, que no. Bufot, els Baleàricos, també, no sé si els coneixeu. Sí. I tot el municipi de Banya al Bufar, sí.
I no t'ho perdis, ara, amb Bufo Stop, King Filteràs, que atura fulles accidentals quan la cosa s'embruta i fas la caixa per les darreres. Au, ja t'estàs posant això en el cul i tira pets endavant. Gràcies, Bufo Stop, ja no puc viure sense tu. Ale. Què? Bufo Stop, què faríem sense tu? Jo he estirat un parell de vegades, t'he dit que he estirat un parell de vegades si el ja has tingut ja. Molt útil. Sí, hombre, bromes a part, te faig saber que existeix. No. Sí. No. Hi ha roba interior que ha tret un material que atura bastant el tema de les olors i on se queda i on va. A la roba. Ah. Ui, llavors aquesta roba. No, sí, no. Els mateixos problemes que nosaltres hem dit en el producte aquest, els tens. Te deu deixar les anques brutes. No sé què t'he de dir. Claro, i després depèn. El problema de tot això és... Si filtra massa bé... No, exacte, que, hòstia, va bé. I tu dius, aquí, ara ja val tot. Aquí passa alguna cosa. I tu, no, com que dius, ara aquí no se nota res. Claro. Que has sentit darrere de Nadie sabe nada, que un noient va dir que això, que en els avions per lo vist no fan olor. Pues tema del canvi de pressió o qualque història i tal. Jo no m'hi he sentit mai. No. Això. De fet, a veure que en els olors... Vaig agafar un avió fa 3 dies i macho em varen sentir. I no era... Mos varen mirar, jo sé enmig, i jo miro a la dreta i li dic, Joan... éreu valtres. No, jo no. Vale, vos coneixiu. No. I dic, estirva, no et salonar, ja fa 4-5 dies que estàvem amb aquell 3 i ja els havia arribat a conèixer un saló, desgraciadament. I vaig dir, que no és ni meu ni no és d'aquests. Els nostres fan més pudor. I era una olor artificial com a industrial. De medicament. De medicament, industrial. I dic, no, els nostres eren un poc més de fora vila, autèntic, d'això de com a àlgia podrida. Sí, d'àlgia podrida. Natural house. Sí, naturals. I allà era artificial i dic, conyo, i pareix que ve d'allà en fora. En sèrio, i no se'n va. Si ho vareu estar un parell de dies a fora, a vegades solo canvia, també, tot s'ha de dir. Sí, però se va mantenir un poquet la naturalesa. És algo que igual, mira que t'agrada conèixer bé els teus amics, però és algo que igual no fa falta arribar en aquest no és graciós. No fa falta arribar en aquest punt. No és graciós. Nosaltres vam estar... Jo m'agrada conèixer els gustos dels meus amics, que t'agrada menjar, com t'agraden les dones, els homes, com t'agrada tal... Exacte, les 4 coses bàsiques. Solo que fas... No, tio. No. Fins aquí... No ho comparteixis. Hasta aquí hemos llegado. No ho comparteixis. Sí. La quantitat de flamada que faig si li pren foc. No fa falta, saps? Encara que si ho cremen, se'n va a saló. Sí. És vera. Se'n va a saló. Si ja diu, hòstia, sou un porcarro. Diu, no. Tot el contrari. Els estan cremant. Sí, els estan cremant. De fet, aquesta energia la podries emplear a lo millor per moure una turbina. Són ecosostenibles. Un temps nosaltres vàrem tenir el vici de jovenals de cremar-ne i n'hi va un que li va arribar a passar això. Bueno, jo conec gent que s'ha pres foc en els pèls del cul. De baix, sí. Sí. Amb vaqueros. Lo seu deien sempre era fer-ho amb vaqueros. Vaqueros, sí, perquè els vaqueros prenen molt malament. Però no, jo conec gent que els són sillos i tornar perquè a vegades pots... Clar, hi ha un moment perquè això però després torna a tancar. I en aquest moment de tancar no és una màquina perfecta, diríem. No, i pren per endins. Claro, no és com els cans que fan... Els putes cans tenen allà, tenen el mateix que tenen el pot de mel, saps, que el tanquen. Sí, i de què se diu això, la llet condensada. Sí, exacte, el mateix. Tanquen, això és perfecte. Un cierre perfecte. Sí, però nosaltres no. No. I hi ha un perill. Sí, I després poden passar coses com l'Armageddon. Bueno. Sí, això ja és una altra història. Ja està, ja ho mirarem una altra vegada. En fi. Bueno, mam. Gràcies, Bufo Stop. Sí, gràcies, Bufo Stop. Tenim un àudio. Un àudio? D'un oient. I l'he de posar jo? Són 2 oients, sí. Hòstia, pues, té un problema perquè el tenc aquí. Un segon. Un àudio que ens va generar un dilema. És un dilema. Xerra un poc... És un poc relacionat amb explica un poc la història. Amb el llenguatge que tenim aquí. És d'un oient que mos escolta bastant, també, tot s'ha de dir. Sí.
I és una controvèrsia entre així com xerrant nosaltres i com se xerra així aquí en general. Clar, en el lot petit pot tenir a vegades dubtes, confusions del nom dels vocabularis i del nom de l'idioma, sobretot, i amb quin idioma està xerrant. Pot dur confusions. Clar exemple és aquest àudio que escoltarem d'aquí un moment. Vas te pigis damunt, m'entens? A veure, conyo, però justament però no el tenia obert aquí, com que no tenim tècnic de so. Ho veus? Saps? Hem de donar xanya en el tècnic de so, en directe. No lo tenia. Ara voy a abrir con. Bueno, ho veus. Bé, sí, això és el que va passar. Hi ha algun castanyol? Com és això? Tu pots? Pronunciar algun castanyol. Un castanyol. I què és castanyol, Aurora? Castanyol és castanyol. Castanyol és castanyol. Castellano i espanyol, vol dir? No, castanyol. Ah, vale. Totalment. Castanyol, nova paraula inventada per Aurora, directo a Bufotes Baleàricos. Digues-ho. Castanyol. Moltes gràcies. Ha estat bona, Moltes gràcies. Moltes gràcies a aquestes dues oients. I a aquests dos oients que mos escolten molt, moltes gràcies per escoltar-nos i per aquest aporte que mos ha donat un poquet que xerrar el castanyol. És genial, jo aquestes són les que més adoro, aquests inventos que tu no te venen en el cap. Ja me l'apunt. El castanyol. A partir d'ara, oients, igual, hauríem de fer una llista, la podríem penjar aquí, Tomeu. Sí, estaria bé. De coses que nosaltres no canviarem el món. No. Però com d'aquella frase intentarem deixar-lo un poc millor del que estava. Sí. I hi ha paraules que trobam que estan malament. Sí. Com, per exemple, que varen dir, lo de fer spoilet també ja forma part dels nostres anales. Sí, sí, és vocabulari que nostre. trobam que fer spoilet i ja han trobat gent que ho diu. No te faré spoilet i tal. El meu fill ja ho diuen directament. Pues ja està, no els ho rectifiquis. No, ja deim farem spoilet. Per tant, aquesta paraula ja no la rectifiqui. I tenim el problema que en el castellà hi ha gent que se refereix com a castellà i hi ha gent que se refereix com a espanyol. Generalment, castellà s'emplea dins la zona d'Espanya i espanyol se sol dir quan es xerres des de fora, com si dir la referència d'on ve l'idioma del país. No diuen castellano, sinó que li diuen espanyol, perquè sàpiguen d'on és, perquè ells no saben on és castellà. Exacte. Entonces, clar, tenen un problema. Perquè un idioma se diu de dues maneres. El francès és francès, per francesos i per la gent de fora de França. I ja està. El català és català. Sí. L'italià és italià. No li diuen diferent. Els d'Itàlia no li diuen una altra cosa. No. Claro, pues ja està. Castanyol. És castanyol. És el mateix idioma. L'únic és que m'ho referirem a ell com a castanyol. O sigui que moltes gràcies a la filla d'aquest oient nostre. Sí. Recordeu que el podcast segueix sent explícit. Sí. Agraïm que els al·lots escoltin, però no és un programa per al·lots, perquè deim moltes paraulotes, moltes brutors i moltes coses guarrerides que són explícites i després heu de donar explicacions. Són un poc com els fifars, molt agraden les grosseries, diuen que som un poc bruts. Amem, també vos serveix perquè ja vos lleveu un Cristo de damunt i quan vos demanin què és això de follar, perdó, però ja ho he dit. És que ja ho he dit. Quan ho senti la teva filla o el teu fill i t'ho demani, pues, igual ja tret el tema i ja tens el moment per explicar. Ara mirant... fotos han dit això. No, mirant en els ulls en aquesta nina que ha sentit aquesta paraula, follar, llevar les fulles de davall un arbre, ja està. De fet, ve d'aquí. Sí, el follaje. Te queden fantes. Sí. En l'obridor, recordem que tenim un obridor de fantes de Komodo Island. Ho veus? Sí, perquè un dia hem de contar la història dels Komodos. Encara està a l'aire? Sí. Un dia la contarem. Bateu. Un dia la contarem. Però, per sentir-la, heu d'escoltar el nostre programa. Sí. Vos heu de subscriure, el que vulgueu. Si no, no sentireu mai la història. Quina és la història dels Komodos? Pues això. Que potser les 4 rates que mos escolten ja la saben. Sí. No.
O no? No se sap, no se sap. Bueno, espera un segonet, Tomeu, perquè el nostre tècnic de so té una música preparada per aquest punt. En sèrio? Yes. És vera. I cannot believe it. Yes. Bueno, fem un canvi de to. Bon anam... No sé si t'has fixat, però la música és un random d'una altra música que ha d'entrar. Bueno, correcte. Se trata de canviar la música. Va beníssim. Perquè ara en Tomeu te puc fer un intro. Sí, claro. Sí. En Tomeu se'n va anar a fer surf. Perquè en Tomeu és surfer. I els surfers, no sofridor, com es diu un 2, 3. Not surfers. No surfers, surfer. Perquè hi ha dos tipus de surfers. Els qui surfen i els que són de Mallorca i els que fan surf, que són de fora de Mallorca, que normalment fan surf a puestos on hi ha ones. Sí. En Tomeu és des d'aquí. Què passa? Que si tu aprens, per lo vist, corregim si dic un doi. Vale? Corregim. Has dit un doi. Vale. Seguiré. Seguiré dient doi. Si aprens a fer surf en la merda d'ones que hi ha aquí, ets un puta crac quan te'n vas a fora. Perquè l'hòstia. Normalment quan vas a un lloc que dius, és aposta per fer surf, que les zones són més regulars, estan més ben tal... Vas empalmat tot el dia. Vas, exacte, dius, hòstia, que, por favor, què és això? Correcte. A canvi, la gent que no mos agraden les putes zones perquè trobam que és un desastre, Mallorca és perfecta. Sí. Saps? Perquè quan tens la mà plana, que arribes a aquella playa, el color turquès i plana, i dius, quina monada, perquè el teu fill que està allà fent un castell, no li vendrà una ona i li embocarà tot el castell, que és el que tu vols. El s'endurà. El s'endurà en nin. El s'endurà. Pot tenir nin a la vorera sense passar pena d'haver-lo d'anar a cercar una altra playa. Te puc dir jo que allà on va anar, jo, una de les coses que més m'han cridat l'atenció, ara estic fent un off-topic, però una de les coses que m'ha cridat més l'atenció va dir, aquí deixats els lots a la vorera de la mà és un puta suïcidi. Ni pensar-ho. Pot ser que estigui prohibit i tot. No, crec que sí. Apa, no, és que la en complexió de les platges ja l'hauries de veure. En aquella que vàrem anar a Lanzarote estava prohibit. Estava prohibit. Perquè així quan arribava i se'n tornava l'aigua, vamos, allò s'endú un manatí sense, en la força que xupava allà una altra vegada. Que va, ni de conya poden fer Castilla Vorera, va. Ni de conya, vamos. Bueno, perdó. Me'n vaig anar a fer surf a Portugal. Portugal. Sí. Nosaltres vàrem fer un xat amb els amics, érem 3, vale? Amb 2 companyeros, som un parell més, els surfers de xerrioners que mos han flipat i han decidit fer surf. Però en el final... Sí, gràcies. En el final pues, vàrem ser 3, vàrem anar cap a Portugal i vàrem fer un xat que se deia VHS, que era Viatge de Homos Surfers. Molt bé. A més d'aquesta edat. Sí, dels temps de su VHS. I jo vaig veure molt dient. I vaig dir, això serà VHS. Viatge d'Homos, molt bona. Sí, Viatge d'Homos Surfers. Bravo. Vau començar bé. Sí, jo antes de començar ja vaig dir anirem posant gotetes d'humor perquè així és més divertit el viatge. Tot s'ha de dir, és vera que quan un naming te surt bé, les coses van millor. Sí, jo vaig estar content d'això. Res, vàrem anar a un poblet a 30 minuts de Lourdes, anava a dir ara. És vera? No. Vam anar a Fàtima. No, hòstia puta, no me'n recordo. Allà a Portugal hi ha Fàtima. La capital de Portugal. Lisboa, conyo. No, Lisboa, conyo, no. Són un altre puesto. Sí, és una altra banda. Bueno, el poblet estava a mitja hora cap a la mà. Lisboa, conyo, i Lisboa Constrictor. Que tenen un... Uf. La boa Constrictor. Bueno, el poble se deia Ericeira. La constructora. Sí. El poble se deia Ericeira. No vàrem veure cap eriçó en cap moment. No vàrem cercar. Han tornat sense saber d'on vernam. Va estar tot el temps pensant Ericeira, hi haurà eriçons per terra, caminarem per terra i mos clavarem eriçons. Tanta sort, no vàrem veure cap punyetero eriçó. A lo millor n'hi havia, però nosaltres per allà on vàrem anar... Vareu mirar a l'horizonte. A l'horizonte. Hola, cariño. Som a Ericeira mirant l'horizonte. M'agrada. Te penja el telèfon. Totalment. I tu. Totalment. Bueno,
Vares pensar cridar que teva ment com estaven. Sí, sí, vaig xerrar amb ells, amb una nina, l'altra estava jugant molt, i amb la meva dona van xerrar una estona. I ta mare no vas cridar cada dia per demanar-li què tal? No. Som d'una genètica que xerram poc, i anant de viatge i xerram poc. Tot aquell que, igual que jo, que quan jo critico que nostra, me demanen a ment què passa. Estàs bé? Que ha estat? Que ha estat? Però tu adéu. Com estàs? Me'n vaig de viatge i la meva dona me diu me cridaràs en aterritzar, me cridareu en partir, me cridaràs en tornar a Mallorca, me cridaràs... I ma mare crec que no sap que he anat a Portugal, i t'ho dic molt en sèrio, crec que no ho sap. Figura't el nivell, figura't el nivell. No ho sap, m'apareix que no ho sap. Som bastant diferents. En fi, res, aquest poble és un poble costaner molt tranquil. Pensa que jo tenc nins i tu tens nines. Sí. El teu futur és més esperançador que el meu. Ho sé. Bueno, aquest poblet que no està massa massificat turísticament, i la gent local és molt amable i servicial, inclús els turistes i surfers que hi ha per allà, que està estipat de gent guai, allà són molt rotllo... No surfeixen el turisme. No, el truisme. Patum, I d'això, que és a dir, els surfers joves de per totes bandes del món. És increïble, és un destí típic de turisme de surf. Sí, és un destí típic però molt poc conegut, i això és el que m'va agradar, perquè no hi va molta gent i no és mundialment conegut. Però Portugal sí, per exemple, nosaltres a 100 quilòmetres en el nord és molt, però hi ha zona més gran del món. Nazaret. Estàvem a 100 quilòmetres de Nazaret. Quan de Nazaret hi ha en el món? No ho sé, tio. Aquest és Nazaré, sense la T final. Però bueno, el tema és que aquesta ona grossa ve en l'hivern. Només però només en ve una. Perquè hi ha un puta serral enorme que quan la ona ve grossa, pellen el serral aqueix un precipici just davant la costa que genera aquesta ona. Si no du tanta força aquesta ona, senzillament no se genera i no ve tan grossa. Per tant, aquesta ona gigantesca... I només n'hi ha una? No, un parell cada dia. No, se diu la ona, però durant a lo millor 2 o 3 dies que hi ha el temporal gros, se genera aquesta ona grossa. Vale? Que jo sabia venia una que s'ha rotllo com si ve Papà Noel, saps? Batu adeu, tio. No. Que ves, papà? Ai, ja no l'has vist. Pensa que jo som coió, saps? Amb aquestes coses. Que putes, jo tampoc ho sabia. I tothom esperant com a... Me vaig haver d'informar. Saps? Allà amb helicòptero, saps? No, que va. Res, això, els preus bastant correctes i és molt econòmic i molt net. I no hi ha xorissos. Portugal, hòstia. I no hi ha xorissos. Si jo això vaig dir, vaig aixecar les ses. Un dia duien les tables damunt el cotxe i vàrem anar a dinar per mig i van deixar les tables migdia allà damunt, ningú va tocar res, veus que no hi ha choriceo ni necessitat. Vosaltres ho vareu fer antes o després de saber que hi havia chorizos, o que no n'hi havia? Antes de saber-ho, mos van enjullar un poc. Molt bé, és una manera de descobrir-ho. Sí. Men, si mos roben les tables. Exacte. Exacte. El pròxim que aneu a Kentucky, saps? Sí, ho provam. També ho torneu a provar, men, què passa? Estàvem a primera línia de la mà, un apartament d'Airbnb, jo ho recoman molt. Era un poc antiquet. Ui, alerta. No, pues mira. Que Airbnb està... Bona experiència, tio. Tu ets qui diu Airbnb o Airbnb? Airbnb. Vale, així m'agrada. Tu dius Wi-Fi. Exacte, la primera mal, la segona bé. Wi-Fi. Se compon. Wi-Fi. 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 Com anem? Wi-Fi. I era un poquet antillet, però, joder, enorme. Una habitació de 3 o 4 persones per hom. Era bastant gros. A primera línia hi veien les zones. És que és una passada. Jo crec que part dels cristos que hi ha amb el tema d'ara d'això, que hi ha tanta persecució en els lloguers, sí, és la preocupació de que una vegada que has anat a una casa, sobretot la nostra gamma d'edat, dins aquesta mitja, que una puta, que he de fer un hotel, tio. Te fiques allà, fiques del lots una habitació, fas tal, no has d'estar demanant que cada vegada que entra una persona que tal, entra allà, tanques i això, i estàs de puta mare, tanques, te'n tornes i ja està, i no necessites res més. Un que nostre, allà és un que nostre. Amb una habitació per nins,
amb el lot, és mel. Sí. Una puta... En sèrio. Sí. I jo crec que part de la preocupació és que no pot... Molt bé. No té competència. Que va. No té competència i econòmicament mantenir una casa és molt més barat que mantenir un hotel. Sí. A més, xerràvem per xat amb el tio aquell i inclús entram i just a l'entrada una taula de surf. Nosaltres no havíem llogat les tables de surf i dèiem, conyo, i està mel, tu, i la cera posada i tot, i està superbé. Va deixar tables de surf. Amb això, no, que xerram amb ell i el tio m'ho diu, per cert, després de llogar les tables, ho vàrem veure, mos diu, si voleu emplear la tabla queixa que hi ha a l'entrada, la podeu emplear. Anau alerta, si pot ser, no la marratxeu molt i tal. Era la seva. No ho sé. Era una tabla, una mini Malibu, que se diu, que és un poquet de les llargetes. Curiosament, la mida que empleaven nosaltres i estava bastant bé. Nosaltres en vàrem comanar uns altres. Els lloguers molt baratos, i en tot en general bastant bé de preu. I varen dir, cago en Déu, ja se'm pogut ahorrar aquest d'això. Però molt enrotllat el tio i ja me'n vaig d'una molt bona experiència d'això d'estar a un Airbnb. Airbnb. Ahí va la Bambi. Era un poble costaner molt acollidor. Els dematins sempre veiem a coïdors de percebes per la finestra. Patum-pix. Quan la marea estava baixa, sempre de matí per la finestra, els coïdors de percebes. Varen fer una mariscada el darrer dia i varen disfrutar, va estar molt bé. Però mos van dur xeragols, percebes i coses. De tot. Hi havia, clar, els altres dos companyeros... Els percebes diuen que són bons a la part més de dalt, de Costa de Morte, més de Galícia. Jo n'he menjat a Galícia. Que quan te'n vas per avall, quan te fiques dins la part... És a dir, que Galícia té una cosa perfecta, que és que té el Cantàbric i l'Atlàntic allà. I que, clar, és part de lo bo que té és que s'ajunten aquestes dues aigües. I són més bons, per lo vist. Això sí, se'n fan més per la banda de Portugal. El marisc sempre ha estat més bo a la junta. Perdó. Vale, adeu. Les marees. Vos vull explicar l'ordre de les marees. No me maregis. No me mareis. És una cosa que els mediterranis no sabem manejar. Ni marejar. No sabem manejar. Exacte. Tenim un problema, claro. No ho sabem. No sabem què són les marees. Dins un puto vaciat. Sí. Quasi sempre hi ha ones allà. És vera. Sempre, de 365 dies, a lo millor n'hi ha 300 amb ones, tio, és impressionant, sempre fa ones. En l'estiu allà fa moltes menys ones, més petites, que en l'hivern. Nosaltres hi vam anar en l'estiu i ja vam trobar ones que mos sobraven, que eren d'aquí quan els fa grosses, i amb molta força i tal. Tu, que li vas dir a la teva filla el dia que te va dir com així hi ha ones, perquè segur que t'han demanat. Com així hi ha ones? Com se fan les ones? Ostres, hi ha molt de conceptes a tenir en compte. Hi ha una cosa que se diu el swell, en anglès, que en espanyol no sé com és, i és la ona. Un surfer quan mira una aplicació de surf... No t'he fet aquesta pregunta tan profunda. Que li vas dir a la teva filla com se fan les... No t'ha demanat mai com se fan les ones? No. El Déu que bufa. No sé. Perquè el meu me va venir... No sé. És gran, fa molts anys. Sí? I mirava per la finestra del barco de Baleària. Vale. No puta havia anat. I veia ones. I diu, papà, les ones, que són les ballenades que quan peguen coletazos en la coa, que fan les ones. Vale. I jo me mira la zona, me mira el nin, i dic, por supuesto. Clar que sí. Sí. Clar que sí. Com ho has sabut? Llet de llest. I al cap d'un parell d'anys me va venir, però jo li vaig dir... Alerta amb aquestes derrapades que tendrà 18 anys i te vendran la mateixa pregunta. No, me va venir i diu, m'he enterat de que no són ballenes. Papa. Rollo, m'ho retreia. I jo dic, i què són? Pues és la diferència del vent amb les corrents i no sé quantos i tal, i marea... Bé, m'ha començat a contar tota la puta història i tot el rotllo que li havien muntat a l'escola. A l'escola, jo dic, te canviaré d'escola. No tenen ni idea. Una escola de sopos. No en tenen ni idea. Renta't la boca. Són ballenes. Desmuntat la teoria aquí de buenas a primeras. No, però és que havia estat ell. I jo em va aparèixer molt guapo que fossin ses... Sí. Per què?
perquè jo li poso documental de ballenes perquè se dormi. Claro. I ell veia les ballenes que fan així en la cua. Les madres de la naturalesa. Exacte. Sí. Molt guapa la història, però sí. Sí, no. Han de saber així. No ho sé, no m'ho ha demanat mai. El tema és que hi ha dues vertents. Una són la direcció de les zones i l'altra la direcció del vent. Jo me pensava això sempre era igual. Normalment... No, que les zones sempre van cap distint. a... Flipant. Les zones sempre van cap a la playa. El vent no. Sí. Clar, les zones sempre van cap a la playa, però tu te trobaràs, per exemple, aquí a Mallorca, estem a una illa, que les zones van totes, normalment venen de nord, totes del nord. Què passa? Que el sud de Mallorca va plana. Però les zones, se suposa que la direcció de les zones és contrari. Clar, no és contrari, senzillament és nul. Vale? I llavors hi ha el vent. I el vent pot venir de nord o de sud, contrari a les zones. Quan una ona li ve el vent de contra, l'aixeca i fa el que se diuen els A vosaltres, Valericos, teories O'Neills. Que és jugador de bàsquet, no? Sí, Shaquille O'Neills. Bé, no vull xerrar d'això, perquè no m'entén, però, per no ficar la pota. És igual, perquè puta programa perquè no m'entén. Tu t'ho inventat. Després de que siguin les ballenes en les coves que fan això, saps? Sí. Tot el que vengui després serà real. Serà guai, no? Sí. Bueno, pues res, allà quasi sempre hi ha ones, però no pots anar a fer surf quan vols. És a dir, el surf no el pots triar tu, sinó que te tria ella tu. És un esport, un poquet. Això està molt frase de surf. Estàs fent així en els dits, això que fas? Sí, jo la campaneta. Aixecant el dit petit i gros. Jo sempre he trobat un símbol molt de veterano. Però bueno, veig que els al·lotets també ho fan. Ja està, sí. I d'ahir l'hora òptima, allà, lo de les marees, és que l'hora òptima és entre marea i marea. Per tant, les marees duren 6 hores, la marea més baixa, quan veus els percebes, es posa a les 10 del matí. Hòstia puta, i per surf quan te percebes? Si arribes a la playa en la taula, vamos... Sí, tot ferrats. Te fas un peeling. Exacte. Surts en la pell fina. Sí. Que te n'has duit les carrars allà. No raspen molt les pedres allà. Les pedres no, però els percebes són puntes. Els percebes, sí, són punquis. Els percebes. Sí. I la marea, quan està baixa de tot, no es va fer surf. Quan està alta de tot, tampoc es va. Quan es va? El moment òptim és a la meitat, entre mitja i entre alta i baixa. Clar, anàvem a allotjar les tables, demanàvem al tio, vale, i com va això? I m'ha dit, heu de mirar l'aplicació, i cada dia, perquè va per llunes, cada dia... Una app, no vas podria dir, sortiu de fora, mirau el vent, aixeca un dit, posa't així, fer tal... Jo esperava un consell d'aquest guai. Un consell d'aquest, tira un pot d'herba a l'aire. Si se'n va cap a la dreta i el faro està il·luminat, entonces qualque cosa que estigui un poc més... Jo esperava una cosa molt guai. Vaya puta merda, tio. Això, surfers que van mirant una app, en sèrio. No, un surfer que està dins silla, que viu allà tot sol, saps? Tipo Jack de Rol. Saps, exacte, allà dins el tio hi viu ja i li demanau, i el tio diu, jo sé la oda, saps, rotllo, cosa d'aquestes, tio. La ona perfecta. La perfecta la cogí, el tio té ja que l'ha mossegat 7 o 8 tiburons. Però encara és viu. Exacte. Li falten 3 cames. Sí. Fa surf amb una closca de tortuga. Exacte, el tio fa surf i no té cama ni braços, saps? Se tira damunt la taula, però és el millor surf de fer del món. Remen la llengua. Saps? Tipo així, no? Sí. No m'imaginava això. No, una puta app. En fi. Vaya mierda. Ja me va sorprendre que cada dia, a aquesta hora, que enviava 45 minuts. I jo vaig dir, conyo, ara, avui feim surf a les 9. Demà, l'hora bona serà a les 9:45. Passat demà, seran les 10:30. Quina puta locura és aquesta? Un estrès. I ja me vaig estressar tot. Perquè havia de programar 3 alarmes i en el mòbil no sabies. Sí, i cada dia mos vam anar aixecant més tard, tantes hores que cap de setmana van sortir demà i dic, mira, pues curiosament, demà és a les 11 que mos han d'aixecar. Pues mira, va anar de puta mare. Al final la zona el primer dia, no, i hi va haver un dia que se va cruzar tot i va dir, hòstia, podríem anar a fer surf a les 12 o a les 6 des de matí. Com ho veus? Si m'ho aixecam molt prest i anem a les 6 ja... No! Se va fer un silenci. Estan de vacances, Se va fer un silenci. Sí, van dir, vale, surf sí, però aixeca't-se a les 5 i a les 6 a dins l'aigua. No. Surt el sol prest, allà també. És una hora menys, per cert.
Bueno, sí, exacte. Per qualsevol persona que hagi anat a Portugal, no. sí, exacte. No, pues el que me va flipar és això. A Galícia, no? És una hora menys. No, només és Portugal. Hi vaig anar un viatge a Galícia i me vaig trobar que a les 10:30 feia sol. Sol no, feia claror, a les 10:30 a Galícia en l'estiu. Claro, l'hora està desplaçadíssima. Totalment, i vaig flipar. I clar, això, lo de les marees me va flipar molt. Es portuguès, per cert. Saps gent de portuguès? Obrigado, molt obrigado. I d'això. Jo no soc parvo. No sé tant, i te creuràs que vàrem estar allà i no vàrem aprendre res de... Xerra tot en anglès. És una zona costanera si hi ha molta gent mesclada, en el final en anglès t'entenen. Sí, no com me varen dir un dia a l'escola que me varen dir el francès és l'idioma del futur. Aprèn francès, t'anirà molt bé. Sí. Per menjar un croissant t'anirà bé. Per respús. Va pensar. Sí, anglès per tot. S'empleix anglès i ja està. I jo t'he dit que el portuguès me va sonar molt proper en el mallorquí. Francès, per cert, t'he de contar confessiones. Ai, confessiones. Què ha passat? Fa mitja hora, més o manco, no, que fa que som aquí, no, mitja hora no, fa més. Una hora i mitja deu fer que som aquí. Si tenim això gravat... Sí? Que m'he enterat de què va fer Espanya ahir. Ara fa mitja hora. M'he enterat sí? Avui de matí de que havia jugat a futbol, perquè el meu fill m'ha demanat a si sabia com havia acabat Espanya. O sigui, per començar. Se diu la selecció espanyola, si t'enteres de futbol. Vale. Dir Espanya... Vale, ok. Que havia fet Espanistan. Espanistan molt millor. M'ha demanat, i jo dic, pues... jugava, i em diu, papà! I dic, probablement ha perdut. I em diu, perquè no he sentit coets ni res i tal, probablement ha perdut. Diu, vale. Pues durant tot el dia he pensat que havia perdut. I al darrer moment, ja quan me n'anava de la feina, no sé, he sentit dos que xerraven i diu, joder, macho, que bé, Espanya i tal. I jo dic, com que bé, tio, de què perdre, no? Perquè jo ja sabia que la meva font era els coets que jo havia vist des de que nostra, des d'altres pobles, si havia vist qualque coet. No n'has vist cap. I em diu, no, conyo, va guanyar. I dic, vale. Ara em veuré el meu fill. He de dir una cosa, aquest episodi sortirà en diumenge. El diumenge hi ha la final. Ai, tu com saps això? Saps molta informació. Perquè la meva filla ahir... També juga, també mira. No, la meva filla està fent un campus de futbol i ara s'ha flipat amb el futbol i clar, allà xerren de futbol i van dir, oi, les semifinals, avui les semifinals, tal i qual. I me va fer veure el futbol, vaig haver de posar el futbol, el varen veure i per això, després ho varen dir la gran final el domingo. Per tant, quan se molli l'episodi... Ho dic perquè crearà confusió. Quan se molli l'episodi haurà estat la final. Vull dir que el que diguis tu ara no confongir amb el resultat de la final. Ho deia per lo de França, perquè sabia que jugava contra França. Sí, estaven xerrant de la semifinal. I m'he enterat ara que jugava contra França i a més que havia guanyat. Sí. Saps? Sí. Terrible. Engronyat en els pobres gavatxos. I el tema de... També m'he enterat en aquells d'això que jo no sabia com funcionava això. No és com el bàsquet, no hi ha play-offs ni coses d'aquestes. No, octau de final, quart de final... I ja està, ara aquí no hi ha anada i tornada. És un partit i ja està. Sí, a partir de... És a dir, se fan un pot de llilleta tot d'una i després ja octaus, quarts, semis i final, a un partit tot. I només gent d'Europa. Això és un europeu, sí. Però hi ha Ucrània i hi ha... Bé. Aquí ja... No ho sé. Com és que és Eurovisió, això? Bé, és igual. Res, en fi, bueno, perdona, ja està. No. Ben dit aquesta, però ja també volia xerrar això. Res. I per el portuguès ja em va sonar molt a prop en el mallorquí perquè és d'accent tancat, tio, xerren molt com nosaltres, és com a P3 a Manacori. Diuen, hola, per dir hola, diuen, hola. Sí, falar. Estoy muito contento, saps? No obstant, no en tenien ni una puta. Xerres com en Figo. Sí, estoy muy contento, ¿sabes? No sé, y si dejan alguna palabra, ¿sabes? Si falar així, pareix molt
Fora viler, tio, me va agradar com xerraven, però no en tenia res. Anava a una botilla... Sol passar. I feies la tonteria d'intentar xerrar... A una farmàcia, me'n record. Entra a una farmàcia i dic, hola, i vaig fer hola, un poc manacorí per dir, un poc de complicitat, i dic, hola, i ells, hola, en portuguès, i vaig dir, in English, please. Jo també ho faig en això, tio. Jo m'aprenc molt bé, i en l'accentuació que toca, algo per arrencar. Se pensen que realment en saps... Controles. Perquè ells veuen, hòstia, pues sí, això ho ha dit més o menys bé, li puc contestar i no entens una puta merda de contestar. Perquè m'ho ficam... Saps? Pressió, autopressió. Autopressió, perquè tu vas i dius, no entenc ni puta idea, te poses a xerrar amb un altre idioma i ja està. Me vull fer guai. En vez de fer això, exacte. Vull xerrar sarahiwi. Bonjour, ça va bien. I comença així, diu, no sé res més. Ja està. Ja està, no sé res més. I l'has cagada perquè te contesten i diuen què vols i tot això i te queda allà. Són beneït, saps? Són beneït. Perquè m'he ficat dins aquest... Sí, no, nosaltres t'he dit que varen que va xerrant tenim una puta neurona mal programada. Sí, mal feta. Perfecte és guai i llavors acabes fent tornar a fer el discurs en el que te volia xerrar tu i dir, no s'entera una merda, li vaig a xerrar anglès, puta guiri. I me varen que va xerrant anglès. Exacte. I després ve la següent frase que és que dius, no, jo m'acosta molt xerraró però ho entenc tot. Saps? No te preocupis, tu xerrem i tal, i dius... Exacte. Los cojones. No m'he enterat de res. No m'he enterat de res. Pot tornar a començar. Merda, bueno, de tots els dies que varen fer surf, que estava mel, varen disfrutar de fer surf, les zones molt xules i molta gent per mig, i un dia d'aquests, pues, quan va arribar el cap de setmana, van sortir de marxa. I hi havia una sola discoteca, ¿vale? Hi havia barets, pubs, no era molt gros, 3.000 habitants, més o menys, el poble costaner, però hi havia una discoteca. Els pubs tancaven a les 2, la discoteca estava de 12 a 5 i mitja. Nosaltres no hi vàrem entrar. Ni vàrem entrar perquè el son demà havien deixat que mos un poc pres per anar a fer surf i tal, però qui vos ha vist? No, sobretot perquè cobraven bastant. I anàvem un poquet a viatge d'ahorrar. Vale? No varen gestar molt, la veritat. I hi havia dos tios molt graciosos i anaven un poquet llats i no els deixaven entrar, estaven a socó allà intentant entrar i clar, en aquest puesto van trobar una cosa un poc curiosa i és que dins la discoteca hi havia de la mateixa quantitat més o menys d'homes que de dones, saps? Vaig trobar un poquet raro, com a dir, no és com a masclista això, no ho sé. I, bueno, la qüestió és que en aquell moment entraven més dones perquè hi havien entrat més homes. Aquí la igualtat s'acaba, de totes maneres, quan un home te diuen 60 euros per entrar i la dona diuen no, tu pots passar. Gratis. Aquí la dona te diu no, jo vull igualtat, vull pagar 60 euros. Ja borrona. Sí. Bé, vale, ja entraré. Bueno, venga, si insisteix. És que sou beneis perquè mos cobrau nota. Claro. Sí. Hasta aquí la igualtat. Sí, lo graciós d'aquests dos és que veia que només entraven dones, els tios sembrats allà davant, i amb això que diu el tio, I identify as a woman. I m'ha agradat molt aquest concepte de... Sí. Saps? M'identifico com una dona. Sí, no és que no vulgui... Som una dona. Exacte. He de poder entrar. Molt bé. Ja està. Després va xerrar una estona amb nosaltres. Molt bé. El companyero que d'en fora, en els guardaespaldes que hi havia allà 2x2, d'en fora li deia because this asshole, aquest xat de fava, no mos deixa entrar. I li va dir un parell de vegades d'en fora. I va dir, bueno, aquests dos van un poc arreglats, però m'ha agradat molt el teu aporte de jo m'identifico com una dona, he de poder entrar. Què passa? Som una dona. Amb una barbota així, músculs i això, lletjot i tal, sí, però igual, som una dona. Va ser guai. Llavors, és muito obrigado, vale, muito obrigado. Així és com anaven totes les nosaltres. Abrigats. Muito abrigados, sí. Fa fresqueta, com de principis de primavera, allà, i l'aigua gelada, tio. Quina aigua més freda. Perquè no... Ja hi va un parell de vegades. Però és que... A l'estiu, a l'estiu. No m'imagino fer surf per allà. No és que l'aigua estigui freda.
és que nosaltres estem acostumats a la temperatura de Mediterrani, que és brau, comprar. Igual que si te'n vas per Caribe, allò sí que tot l'any un put aigua que és calenta. T'he dit que jo hi va haver un parell de vegades que fèiem dues vegades en el dia, 2 horetes de matí, 2 horetes que vespre, temps que dona, més o manco. Jo estava un poc més, volia estar un poc més, però hi va haver vegades que vaig sortir d'estar esperant una o no, això, si estàs una estona aturat, els peus, perquè anàvem en traje, amb un 4-3 que se diu, I per qui no sàpiguen el que és un 4-3, 4-3 és xapar gruixada. 4 parts de gruixada i 3 de no gruixada. No, sí, els 4 són 4 mil·límetres en el pit i l'esquena i els 3 és tot l'altre. Res, que quan t'estaves dins aigua... Ja, em podré dormir. Sí, el fred que tenies pel cap i per les mans i pels peus, que no el dus tan tapat, tan terrible que se me varen rampar les mans, no els sentia i me vaig començar com a assustar un poc, dic, no me sent ni les mans ni els peus, tio, me'n vaig cap a de fora, geladíssim, geladíssim, i vaig dir no, me'n vaig cap a de fora, no puc pus, i vaig sortir un parell de vegades de fred, mal acostumat, el que dius tu, mal acostumats, estan mal acostumats, perquè hi ha gent que fa surf per Polo Nord i tot, amb un traje molt més ben tapat i tal i quart, per Polo Nord no, per Noruega, per dalt, per nord d'Europa. Però jo la vaig trobar gelada. Per Polo Nord, igual que te pot matar una orca o un oso polar i coses d'aquesta, igual no és el millor lloc per anar a fer surf. Ja no hi aniria. Però vaig veure un dia un reportatge que em feien. Sempre està com a pla, l'aigua. Per allà, no sé per què. Supos que és un Cristo, i sempre és els vídeos que nosaltres veiem. Sí, els vídeos... Hombre, amb un temporal... És un dia soleat, que tu veus aquells cubitos amb... Per veure, sempre són així reportatges, perquè mai veus... La quantitat de dies que estan esperant per tenir un dia així, per poder gravar, perquè se vegi alguna cosa a puta càmera. Lo normal deu ser que no veus una merda. Tot l'any, segur, no deuen poder gravar, normal. I clar, llavors varen veure per la platja, no sé què passa, però que totes les atletes van en tanga. Sí, sabeu que això ve de Brasil. A Brasil també... Perquè són mig brasileños, mig brasileños, portuguès. Què passa? Que molt de tanga... Ara bé... Molt obrigado, no, poco abrigado. Poco abrigado, que fem mostrar en les anques. I, clar, llavors, el tema de topless no en fa ningú. És una altra història, això. Tanga sí, però topless no. I jo dic, conyo, és que tot Cristo va en tanga, aquí els homes també deuen fer surf amb el tanga posat davall el tanga. I vaig arribar a pensar, si les dones ves, deuen dur tanga i tot, tio, per anar a comprar. No ho sé. És una altra cultura, i la cultura aquesta ve de Brasil, i és una cosa que agrada. En fi, res. Jo tenia una impressió equivocada dels portuguesos. És bona gent, almenys per allà on vàrem anar tots nosaltres, va ser gent molt correcta. Impressió que no eren bona gent. Ja, sí, dels portuguesos, no ho sé, no sé per què. Vaig anar de viatge, de fet vàrem anar amb autocaravana. Sí? Allà? On? La zona del sud, que se diu Algarve. Vale. I no, en general, molt bona gent. Sí. No varen tenir cap tipus de problema amb ningú, molt aguda, tot el contrari. És a dir, estava bastant bé. Vaig trobar guai, ja, sí. Allà el tema que sí que varen trobar va ser un poc el Cristo que tenen molt de turisme d'autocaravana i començaven a tenir els collons plens, això sí. Varen trobar una miqueta aquesta, sí, hi ha molta la zona del sud i vorera i tal, hi ha molta de... és molt guapo, hi ha zones superxules, hi ha zones que tenen moltes visites, plaies que estan molt bé, zones per menjar que estan superbé. La veritat que, a veure, mos ho van passar de puta mare, però sí que és vera que trobaven llocs on estaven... Segueix havent molt de puestos per anar, tipus càmpings a posta per autocaravanes, perquè hi ha molt de tal, però molt de llocs on no pots venir amb una camper o amb una autocaravana per aquí, perquè els tenen, està tot mega massificat d'aquest turisme. Sí, això de les caravanes mos ho varen trobar nosaltres. Sí, però també hi havia el moviment contrari, que és gent que volia que tornessin una altra vegada a l'autocaravana perquè, clar, deixen dinerillos. Clar. I aquestes zones no tenen res més que aquest turisme. Clar, volien una altra vegada perquè no hi ha hotels, només hi ha càmpings i coses d'aquest i tal, i clar, el fet d'això havia baixat un munt de turisme, aquest tipus de turisme, bé, una història. Sí. Que és una cosa que sol passar, és a dir, tu pots intentar regular un poc el turisme, però si te poses tonto i la gent deixa d'anar allà, hi ha molta economia que depèn d'allò, has d'anar alerta. Ho has de gestionar d'una manera que sigui sostenible i tal, però bueno. En el pàrquing on deixàvem el cotxe cada dia hi havia un lletrero enorme que posava prohibit pernoctar
de la 1 de la nit a les 6 del matí. O sigui, sigui amb el vehicle que sigui, no pots dormir dins un vehicle, sigui el vehicle que sigui. Ja evites caravanes, qualsevol cotxe o el que sigui. Que això, bueno, a Portugal, clar, depèn un poc de la normativa. Aquí a Espanya, si el pàrquing és públic, és una normativa... No se pot dormir dins un cotxe. És normativa, no és prohibitiva, és a dir, que tu no pots prohibir això. És a dir, a la normativa municipal te posaran una multa, però després tu la records i te l'han de llevar. Ah, sí? Tu pots dormir dins el cotxe? Tu imagina't que te pega son i no te pots dormir dins un cotxe. No, clar, o el que sigui. I tu què has de fer? No, has d'agafar el cotxe, jo m'he trobat aquest pàrquing, t'has de pegar un hòstic perquè tu resulta que has deixat tal. Has de sortir, t'has de posar a la carretera i tal. No, és un puta pàrquing, saps? O sigui, aquí no fa nosa. Ja té més. Claro. Clar, hi ha un pot de Cristo d'aquest. Bé, és un programa d'humor, Tomeu. No arreglarem el puta món, ja està suficientment espanyat i no l'arreglarem nosaltres, amb això. Estem per... I res, recordeu que mos podeu escriure, farem un canvi aquí de... Sí? Cambio de directamente, aquí. De tercio. Aquí. Així, perdó. Entonces caixa, hombre. Exacte. Bueno. Mos podeu escriure per correu elèctric a bufotesbalearicos@gmail.com o per Twitter x.com a bufotespodcast o per Tinder. Recordeu, no mos han d'escriure res, això que em dic que són peluts. Publicant capítol nou cada 2 diumenges a les 8:30 del capvespre, i si mos voleu ajudar a ser un poc més coneguts, pitjau la campaneta a la vostra plataforma de podcast tipus Spotify o similar. I just amb això ja vos sortirà un avís quan publiquem un nou episodi, buf. Correcte. Així da. I res. I amb això mos despedimos. Sí, con esto y un bizcocho. Exacte. I ha estat molt bé, ha estat un episodi surfer. Sí. Mos hem passat molt bé. Un pat de tot, hi ha hagut. I hem de posar vacances qualque dia, que tomem. N'hauríem de posar. Hauríem de... Com anem amb això, amb els dies? Jo penso que potser si féssim... Quan deien a l'escola... Ara estem a juliol. Sí, en el juliol. Aqueix i gravem-ne un altre, com ho veus? Som dia 10. Sí. 10, que això se publica dia 14. Sí, correcte. Vale. Jo crec que podríem posar vacances el mes d'agost. Sí. I el mes d'agost, si vols, i tenim temps, podem fer un refrito. Un refrito mallorquí. De millors moments, perquè haurem duit com a 33 o 34 capítols ja. Sí. Vale. Ara això és 32... 33, arribarem als 33 i podem fer un stop. No com el bon Jesús. Hombre, s'edat bona. I farem això, deixem programes, com fan els programes importants, saps? Que deuen de best of. Hem après dels bons. En millors moments. En això, sí. I després mos tornem a incorporar... Vacances d'agosto i setembre a agosto. Bé, ja ho veurem. Bé, com diuen en anglès, stay tuned. Exacte. Com que mos ha agradat, probablement tornarem. Sí. O no, ja ho veurem, depèn. Sí. Depèn. Si seguim la nostra vida, com va tot... O com diuen a les rondalles, si no són vius són mars i si no són mars són vius. Exacte, correcte. Ara per ara, com a mínim, tindrem un programa més per dia, si tot va bé, per dia 28. Correcte. D'acord? Que serà el 33. Sí. D'acord? I res. Això mateix. Que quan s'has no té set. L'amos per demés que siuli. Adéu. Adéu.